Home, si tots aquests problemes que tu planteges no corregueren, serien fonamentals. Els mitjans públics són fonamentals. El que hem de plantejar-nos, i així nosaltres des de la Unió sempre ho hem de fer, és en instaurar controls per evitar el control, sobretot polític, no tan econòmic, perquè al final els diners són públics, el control polític és el que més ens preocupa i que s'utilitzen els mitjans públics com a una corretja de transmissió del govern de torn. Jo crec que això, per a donar-li credibilitat davant de la societat, que són al final els que paguen, que d'això no ens hem d'oblidar mai, s'ha d'intentar sempre que hi hagi òrgans de control dels professionals, de les Corts, de la societat civil, per a evitar casos tan flagrants com el de la denostada Canal 9. Són vitals. Vull dir, en aquests moments el 90% de la gent s'informa per la televisió i tu només tens que agafar el comandament a distància i veure que el 100% de la informació és en castellà i ara cada vegada més en anglès. Per a la supervivència de la llengua i per a la vertebració del país també és clau i vital per a la normalització lingüística que hi hagi una tele potent, una tele creïble i una tele, i això no ho hem d'oblidar mai tampoc, que tingui audiència. No podem estar jugant en marges del 2 del 3% en coses marginals perquè al final també per aquest mateix motiu no acaba de complir la seva funció social. Per a nosaltres es deuria aprovar un Consell de l'Audiovisual que fos un poc el que marcara què és el que es fa públic en el mitjà, en la tele, en la ràdio, en la web, perquè ara no hem d'oblidar que hem de deixar de pensar en fer una tele lineal i fer una cosa més adaptada als nous temps i als continguts que s'ofereixen, un consell de redacció per als informatius, on estiguen els professionals representats i que marquen i que es basen les notícies i les informacions en criteris periodístics i de rendibilitat social. I nosaltres plantegem també una espècie de consell de participació on estiguera tota la societat reflectida, on estigueren des de sindicats, passant per les ONGs, passant per les bandes de música, que diguem un poc fones que pegant el toc d'atenció per a que aquests interessos es venen representats també, o aquestes informacions es venen representades també en la tele. Després, a l'hora de triar també els òrgans de govern i de gestió de la tele, evidentment són les Corts que els han de triar, però hi hauria que mirar a veure, seria recomanable que un 66% de les Corts aprovaren el nomenament del director general i nosaltres, per exemple, en la Unió Periodistes pensem que no caldria que hi haguera Consell d'Administració. Si hi haguera un Consell de l'Audiovisual fort de 7-9 persones triades d'entre professionals i triades per les Corts d'entre professionals i amb el consens, pensem que seria més que suficient. Home, m'ha après molt. M'ha après que no volem que torni a passar. No hi ha que oblidar que més enllà del mal que se li ha fet a la imatge de la gestió pública i de la televisió pública, se li ha fet un forat de 1.200 milions d'euros a les arques públiques i això després, quan ara intentem impulsar la futura televisió, va ser clau. Hem de pensar en tot això, hem de pensar que ha de ser una televisió sostenible, hem de pensar en una televisió que partisca des de zero, una televisió on se faci un procés de selecció que tot el món pugui participar i que hi hagi una renovació en el personal i hem de pensar en una televisió que tinga tots els controls possibles per evitar acabar en el desastre en el que va acabar. I ja t'he dit, una televisió que no tinga res que veure en el que va ser la Canal 9 i Ràdio 9. També en això estem treballant. Nosaltres des de la Unió Periodistes estem preparant un document que presentarem en la nostra assemblea extraordinària el dia 9 de maig i que després presentarem a tots els partits polítics que presenten a les eleccions. I la idea és eixa, no? Un poc serà un document fet des de la societat civil, fet des dels professionals. Pensem que tenim moltes coses a dir, coses novedoses a dir, perquè al final així sempre han parlat els polítics i mai s'han parat a preguntar als professionals i crec que és el moment de que peguem un pas endavant i un poc intentem marcar, sempre sabent les nostres limitacions i sempre sabent que són les Corts les legitimades per la societat per impulsar això, però evidentment estem en una altra dimensió, en un canvi social important i jo crec que cada vegada més les forces polítiques han de comptar més, no només amb la Unió de Periodistes, sinó amb tota la societat, que al final no oblidem, i és que m'agrada repetir-ho molt, però que són els que paguen. I si aquesta televisió que fem, o aquesta ràdio que fem pública,
no té credibilitat, haurem comès el mateix error que s'ha comès.